El Museu Episcopal de Vic ha presentat aquest dijous la programació del seu nou espai cultural, un espai que s'estrenarà amb una nova proposta amb Antoni Tàpies com a protagonista. Es tracta d'un cicle d'activitats amb aquest pintor com a referent i amb la il·lustració que va fer de la portada del cavall fort del número 82, el gener de l'any 87, com a taló de fons. A partir d'aquest fet i d'aquesta obra, hi haurà una desena llarga d'activitats al museu. La programació buscarà sempre vincles entre l'activitat a la ciutat i la col·lecció i les col·leccions del museu. Això és molt important. No volem ser un centre cultural més que fa coses i ens posem dintre de l'oferta de la ciutat. No, hem de buscar aquests vincles. A vegades potser costa d'imaginar. En aquest cas, per exemple, del cicle Tàpies és molt clar. Dir, ostres, si vosaltres us dediqueu, us esteu focalitzats en el món medieval, però també és important saber que nosaltres tenim la col·lecció de portades originals de Cavall Fort de la primera època. I per tant és una col·lecció nostra. I per tant, aquest cicle que gira, hem aprofitat que tenim aquesta portada original de Tàpies i que és el centenari del naixement de l'artista, tot ens ha fet portar a programar aquest cicle. Aquest cicle portarà per títol Saber mirar com Tàpies, una clara referència a l'article de la mateixa revista que acompanyava la portada i on el pintor demanava a la mainada que creixessin mirant sense cap prejudici. L'altra cosa a destacar és que aquesta col·laboració no la fem solament a l'entorn local. És adreçat a la ciutat, però com podeu veure en aquest cas, també nosaltres som un museu d'interès nacional. És important que ens relacionem més enllà de Vic i busquem aquests diàlegs. I el cas molt clar en aquest cas és el cas de Cavall Fort, que és una entitat de país, o el cas del Museu Tàpies, que també ens ha col·laborat en la programació. Entre les activitats hi haurà exposicions, tallers i sobretot activitats familiars amb col·laboradors de luxe com l'Escola d'Art, el Xocolater de Taradell, el Centre d'Arts Visuals La Farinera, la Llibreria Foster and Wallace o la Sala H. Que cal mirar netament, sense voler trobar les coses, el que ens ha dit que hi ha d'haver, sinó senzillament el que hi ha, ens proposa tancar els ulls d'alguna manera i mirar de nou les coses. Aquest és una mica el lema que ens ha inspirat a dir que saber mirar d'aquesta manera neta, d'aquesta manera sense prejudicis, mirar amb una mirada més atenta, no amb una mirada superficial, que a vegades amb aquesta societat que estem, que tenim tants inputs, no ens permet veure, aprofundir les coses, sinó que no veiem moltes vegades, i aquest ha estat el nexe en el qual en els diferents col·laboradors hem proposat de poder preparar activitats. Des d'aquesta mateixa setmana i fins a mitjans de novembre, el cicle Saber mirar com Tàpies vehicularà l'activitat del Museu d'Art Medieval de Vic.